Hola, sóc Álvaro, tinc 9 anys i sóc molt alegre. M'encanta conèixer altres xiquets i tinc autisme. Sabeu lo que significa? Por la cuarta salida o por la tercera. ¿Por quina vol? La cuarta. ¡Vámonos! ¡El recreo! Biològicament no n'hi ha cap marcador que indiqui que això sigui una malaltia i per tant si no és una malaltia no té cura. El que tenim que tratar és de donar-li el màxim possible d'estimulació a tots els nivells per a que ells puguen incloure's dins de la societat. Normalment, aquest tipus de xiquets demanen una atenció tan gran que acaben per esgotar a la gent que està al seu voltant. Yolanda ha fet tot el contrari, ha tret pit de la situació i s'ha convertit en la guia d'Álvaro. És una mare coratge. Se diu que les persones amb autisme estan en el seu món, però això no és cert, estem en este món. Normalment sempre pensàvem que tindrem que entrenar els xiquets amb trastorn de l'espectre autista per a que isquen al món i el món el conega. I resulta que en Yolanda el que m'he donat compte és que és al revés. Aquí n'hi ha que entrenar és a la societat. Moltes vegades pregunta, ¿y ahora qué? ¿Y luego qué? ¿Y después qué? Necesita que li diguem les coses de manera senzilla. Mira, que estem pensant, anem a fer un disc de rock. Xiquets, normotípics, tots junts, cantant en xiquegentea. Què te pareix?